I per últim també ho relaciono amb pla de barris. I és que fan falsa participació, perquè vam arribar a una primera sessió que ja ho tenien tot plantejat. Ens van arribar un Excel i un PowerPoint on ja hi havia tots els projectes. I hi havia projectes que la ciutadania no sabia ni d'on salien, perquè no havien sortit dels processos participatius previs. I per tant això fa una falsa participació que crema la gent i crema les entitats, que des de fa anys estan donant el seu temps voluntari a millorar els seus barris. I crec que, com a mínim, des de la part política el que hem de fer és facilitar això al màxim i no cremar-los. I, per tant, anar intentant no enganyar, però sí de despistar a la ciutadania i fem que li sigui molt més difícil a la ciutadania seguir tots aquests processos, que ja prou complicada és l'administració, com vostè sap bé, que és el fet de que està fent el que la regidora del mandat passat es va fer en pla de barris. Tot acaba sent un conjunt d'actuacions que no saben ni d'on vienen i tot acaba sent pla de barris. I només li dic, perquè le tengo aprecio, que recordar-li que el mandat anterior la Núria Carmona, llavors portaveu del PSC, va demanar la dimissió de la regidora Mercedes Vidal per la manera de fer aquell pla de barris i de gestionar-ho tal com vostè l'està gestionant. Per tant, ojo, que no li demanen la dimissió als seus propis. Gràcies.